kan. Ara que cada dia són menys gent i cada dia menys pagesos, els vells van plegant i els joves no ho poden fer perquè ens guanyem la vida, però mira, intentem anar tirant endavant una cosa que sempre s'ha fet i intentarem fer fiesta que puguem. Una festa maca, havia estat molt i molt maca, el que dic, cada dia hi ha menys gent. Avui, si en diumenge, encara veig que hi ha bastanta gent i hem fet una benedicció de tractors, que eren molts, pels que som, i ara farem sardanes i al vespre intentarem fer un sopar tots plegats per acabar de rematar la festa.